Que demanen a Criser omplís de saliva viva devorant el vora viu. Quan me'l toques, me'l trenques, me'l tastes, me'l menges altra nit. Quan profanem el teu llit entre excuses barates, sabates, ni pols ni remolí. Que la pena no fa camí, direcció a una vall de cipresos entesos d'amor i de destins. Des d'Esquerra Unida som conscients del patrimoni de Biar. Aboguem perquè el poble no es convertisca en un poble només turístic, que en uns anys, degut a la demografia, la gent estiga tota vivint en l'extraràdio, que és on estan els serveis, on estaran els col·legis, i el centre històric només siga una ciutat per a turistes. Entre llops, entre foc, entre cols, entre trossos i mossos. Assenyales la porta al racó més oscur del desig. Atabales de nobles vesprades marcades per un calendari que no s'ha fet de llevar. Si peguem una volteta per Biar, ens donem compte en seguida de les tendetes que havia antes, de les comerç, i ara en tot el casco històric no n'hi ha ningú servei. La vida cada instant, trossos i mossos d'un quadre per pintar. Rossegant el temps que ens ha tocat per poder. Una de les propostes d'Esquerra Unida és reurbanitzar la vida col·lectiva al casc històric, dotar-la de serveis, dotar-la de comerç, que la gent tinga ganes de viure ací. Afinant-te les cordes, tocant-te les notes més dolces, alterant-se i tons entre cuixes, cerveses i fum.